L'alcalde de Gironella, David Font, és el nou president del Fòrum de Joves Electes de la CEMA, després de l'assemblea celebrada el passat 10 de febrer a Igualada. Font agafa el relleu de Miquel Buch, actual president de l'associació, que fins ara tenia la presidència d'aquest òrgan dependent de la CEMA. L'elecció de David Font es va fer per unanimitat a la sala d'actes d'Innova Empresa d'Igualada, en un acte que va reunir una cinquantena de joves electes d'arreu de Catalunya. David Font va presentar un equip de 14 persones per la Junta Directiva, integrat per regidors de diferents parts del territori i amb diferent representativitat política. L'alcalde de Gironella va marcar una sèrie d'objectius per al fòrum, entre els quals es troba l'ajuda a la disminució de la taxa d'atur juvenil amb recursos formatius i seminaris per a joves electes. El Fòrum de Joves Electes és un òrgan de l'Associació Catalana de Municipis que té com a finalitat representar i promoure els interessos dels joves electes de fins a 35 anys. Durant la trobada es van aprovar els nous estatuts i el canvi de nom del fòrum. Fins ara era el Fòrum de Joves Regidors i a partir d'ara serà el Fòrum de Joves Electes. La inauguració de l'acte va anar a càrrec de l'alcalde d'Igualada, Marc Castells, i el secretari general de la CEMA, Marc Piferrer. Castells va expressar la seva satisfacció perquè l'acte es celebrés a Igualada, una ciutat de la qual va recordar el seu esperit emprenedor i el seu passat industrial. Marc Piferrer va destacar durant la seva intervenció que el Fòrum de Joves Electes agrupa a un grup de polítics joves que, si bé fins ara per tradició ocupaven les regidories de joventut, en l'actualitat molts d'ells són alcaldes o tenen regidories d'àmbits molt variats. La clausura de l'acte la va fer Antoni Reig, director general de Joventut, i Miquel Buch, actual president de l'Associació Catalana de Municipis i Comarques. Durant l'acte, el director general d'Estratègia Local i consultor especialitzat en estratègia, gestió, sistemes d'informació i estudis d'opinió, Jordi Oliveres, va fer una ponència centrada en les capacitats de lideratge. Sobretot els més joves.